Ara jo, que abraço tantes veus, que el meu batec és teu, sento terror. Però també donar-nos les gràcies per haver-nos ajudat a dinamitzar-lo, perquè igual que avui que estem aquí fent tota aquesta gentada i la gent que passa veu que hi ha gent que s'està donant moviment, heu donat alegria a la gent, us han vist, heu fet preguntes a tothom, vull dir que això ens ha donat vida al mercat i és el que us haig d'agrair més de tot. Així que aquest aplaudiment per vosaltres. Va? Que et sento i no t'entenc. Oberts a tot el que espero que ens pugueu retornar a través dels vostres aprenentatges i sobretot, doncs, agrair-vos a vosaltres. Esperem que hagueu disfrutat moltíssim, que hagueu après encara més i per tant, doncs, es farem entrega de lliurament d'aquests diplomes perquè us quedi constància de tot el treball que heu fet. Gràcies. Soc jo reconec que em pot... Això, que no haguem de tocar la persona de davant, però bueno, si no li fas un massatge i ja està, vale? Mans endavant que tinguem una miqueta d'espai per davant. Vale. Ara posarem els palmits de les mans, atents, que dongui cap enfora. Polzes cap avall, bàsicament, genial. Ara el que farem serà posar una mà per sobre de l'altra, mireu, així. Molt bé, tenim tots les mans creuades així? Vale. Tots sabeu fer així i el nas? Més o menys, agafar-vos el nas amb pinces? Proveu, ostres, tots. Ho heu fet? Vale. Tornem. Doncs aquí està un trucazo de màgia, vale? Moltes gràcies, nois i noies. Vale. Hi ha d'haver una altra manera de viure. Hi ha d'haver una altra manera de viure. Una altra manera de viure. Una altra manera. Una altra manera de viure.